Fins i tot, als papers de València es parlava del que passava en l'horta, on en fosquejar es tancaven les barraques i regnava un pànic egoista, buscant cadascú la seva salvació i oblidant el veí. Tots estaven aterrits per aquells bandits. Si algú es negava a obeir les seues demandes, les seues collites apareixien perdudes. De vegades, podia despertar-se entre fum i flames sense temps per a fugir. I ara li tocava al pobre Cento estar en el punt de mira. Li demanaven molts duros i si no es deixava enfront de sa casa li cremarien la barraca. Aquella barraca que mirava ja un fill pròxim a perdre. Allò era tota la seva fortuna, el niu que protegia el que més estimava, la seva dona i els seus 3 xiquets. Quant havia hagut d'arrapar les 4 terres que des del seu besavi venia regant tota la família amb suor i sang per ajuntar el grapat de duros que ara li demanaven. Ha sigut un crit que no m'agrada gens. Santo, què passa? Pues passa el que passa sempre, que si no es fa res les coses no canvien. Collons, tu entens el que vull dir? A veure, a mi la gent me vota, però jo arribe hasta on arribe. Fi al cap, jo sóc uno més. I jo uno menos. Ell era un home pacífic. Tota l'horta podia respondre per ell. Ni baralles pel rec, ni visites a la taverna. I escopeta, ni per a caçar ànecs. Treballar molt era la seva única afició, però ja que volien furtar-li, sabria defensar-se. Mira, com esta gent no sabem de lo que és capaç, lo millor seria que agarrés la família que tenen ares. I no anava molt desencaminat. Gafarró, que era el millor plantat del Palmar, va jurar descobrir-los. Obsessionat, es passava les nits emboscat en els canyars, rondant per les sendes amb l'escopeta al braç. Fins que, per fi, una nit els va trobar. Com s'aproximava la nit i res tenia resolt, va anar a demanar consell al vell de la barraca del costat, un carcamal que només servia per a segar brosses en les sendes, però de qui es deia que en la joventut havia posat a més de 2 baix terra. Si jo no sé què collons fer en això. Dus. Això no té cap misteri, però té un problema. I és que només té que un tir. Aquella nit, Cento va dir a la seva família que esperava torn per a regar. Cento va creure que es quedava a soles en el món, que tota la immensa ribera aborronada per la brisa no hi havia més éssers vivents que ell i aquells que anaven a arribar. Tant de bo no vingueren. Sonava el canó de l'escopeta en raure sobre la forqueta de les canyes. No era fred, era por. Però en pensar en els seus fills, als quals volien furtar el pa, el pobre home va tornar a sentir-se fera. De sobte, les granotes van callar. Covards! Anaven amb el rostre cobert. Serien els mateixos que van assassinar a Gafarró? Calia matar per a salvar la vida. El pobre va començar a sentir les angoixes de la por, a sentir en el seu front una suor freda. Matant a un, quedava desarmat davant l'altre. Si els deixava anar sense trobar gens, es venjarien cremant-li la barraca. Però el que estava a l'aguait es va cansar de la malaptesa del seu company i va anar a ajudar-li en la cerca. Els dos formaven una fosca massa. Aquella era l'ocasió. No havia errat el tir. El cop de la vella escopeta havia sigut doble.
5 dies de dol van decretar. Ni tan sols van celebrar el plenari on anaven a requalificar els terrenys de Cento. L'horta s'havia quedat sense autoritat, però tranquil·la.